Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la puntualitat en aquesta presentació de l'informe d'aprofundiment en usos del temps, que és l'acte que durem a continuació fins les 10 aproximadament i que ens acompanya la vicepresidenta de Desenvolupament Social i Econòmic de l'àrea metropolitana de Barcelona, la Montserrat Ballarín, la Marta Junquer, coordinadora de la iniciativa per a Barcelona d'una societat saludable, la Clàudia Millán, de l'Institut Cerdà, i jo mateixa, que excusem des de l'àrea el senyor Guillem Espriu, que no podrà presentar l'estratègia, i jo mateixa que faré la presentació. Ens acompanya també la directora de l'Agència Econòmica de l'AMB, l'Anna Hernández, i a continuació, per a fer la presentació i la benvinguda a les persones participants, deixaré la paraula a la vicepresidenta de Desenvolupament Social i Econòmic, la senyora Montserrat Ballarín. Doncs moltíssimes gràcies, Núria. Molt bon dia a tothom. Disculpeu si tenim algun problema de so, però estic fent des d'un parc, que això del temps ja sabeu que és una cosa complicada de fer possible la compatibilització entre totes les coses que hem de fer, i avui em toca fer-lo des d'aquí, des del Carmel. Però en tot cas, és un plaer donar-vos a totes la benvinguda a aquesta presentació i agrair-vos que un dilluns al matí tantes persones estiguin disposades a reunir-se durant una hora per conèixer aquest informe i perquè continuï treballant sobre el que és el dret al temps. Vull agrair molt especialment a l'Institut Cerdà el treball que ha fet per desenvolupar aquest informe, que ens parla de tendències, d'oportunitats, de reptes i de posicionament, i tot plegat ens permetrà, estic absolutament convençuda, aportar més valor a la tasca que fem en pro d'un creixement de caire inclusiu i que sigui sostenible a tot el nostre territori de l'àrea metropolitana. També vull expressar el meu agraïment a tot l'equip del Barcelona Time Use Initiative for Healthy Society, amb qui treballem per impulsar el que són totes les polítiques de temps al territori per fer efectiu el dret al temps. He vist que també la Marta ens acompanya i també farà la presentació. Moltíssimes gràcies també per tota la feina que feu en el dia a dia. Pensem també que el moment en què arriba la presentació d'aquest d'aquest document, és un bon moment, perquè tot just vam assumir el compromís en la Declaració de Barcelona per les Polítiques del Temps el dia 29 d'octubre, en la clausura de tota la setmana de la Time Use Week, i ho vam fer juntament amb més de 100 organitzacions locals, regionals i també europees. I vull destacar la importància de tot aquest acord perquè ha estat pioner i estratègic per fer del dret al temps un dret de ciutadania i, a més fer-ho com crec que s'han de construir els drets, construint o fent un marc comú per les polítiques del temps a tota Europa. A més, precisament com a regidora de Barcelona, en aquest cas, és tot un plaer i un honor que porti el nom de la ciutat de Barcelona, perquè realment ens situa en un lloc important també en aquest punt dels usos del temps. També comentar-vos que per nosaltres ha estat essencial reflexionar al voltant del que és la visió el dret al temps des d'una visió col·lectiva, perquè a més ens ha servit per posar més en valor el que és el temps. Ho hem fet explorant situacions diferents com el conflicte temporal contemporani, l'ús que fan les persones del temps, l'impacte en la salut i l'anàlisi des de la perspectiva de gènere, absolutament importantíssim, l'organització del temps del treball en les organitzacions i també el temps i les ciutats. I en aquesta línia de treball, que ja portem molt de temps tampoc, perquè crec que va fa un any tot just que hi vam entrar, des de fa un any que portem treballant en aquesta línia, avui presentem aquest informe que ens explicarà la Clàudia Millán, un informe que identifica els factors que influeixen en la distribució del temps i que articula una reflexió sobre el treball, la família, la salut i la vida a les ciutats. Tothom intuint i sovint ho comprovem de manera palpable que l'actual organització del temps, de l'actual situació, de l'actual organització del temps se'n deriven riscos importants, tant pel que és per la vida personal, la social, també per la vida econòmica,
i veiem desigualtat entre homes i dones, riscos psicosocials, problemes de salut, de manca de temps lliure a disposició de la persona, també problemes de benestar relacional de les persones treballadores, però també veiem les dificultats per millorar la competitivitat empresarial i la productivitat laboral, a més dels conflictes derivats de la separació entre l'espai urbà i el temps, planificació urbanística, mobilitat, que afecten a la qualitat de vida, el temps destinat als desplaçaments i, sobretot, que generen molt d'estrès a totes les persones que es pateixen. Tots aquests riscos ens interpel·len com a societat, ens interpel·len també com a representants públics a avançar cap a una societat que sigui més saludable, més igualitària, més justa i més sostenible. Està claríssim per nosaltres la importància que té al territori la reflexió sobre les polítiques del temps. I també destacar que aquest informe ens aporta una mirada sobre l'evolució d'aquestes polítiques i sobretot ens recorda que alguns dels municipis de la nostra àrea metropolitana, com és el cas de Barcelona, com és el cas també de Sant Boi de Llobregat, són pioners en la reflexió i la implementació d'accions entorn als usos del temps per fomentar el benestar social. L'hem perdut un moment, no? A la vicepresidenta, la connexió. Bé, s'està connectant des del Carmel, pot ser que ens hagi fallat. Ara, quan la recuperem... Mentrestant, us recordo que abans no us he dit que aquesta sessió està gravada, sempre la gravem, si algú té algun inconvenient que ens ho faci saber per apagar la càmera, però sempre la gravem perquè pugui ser material també de treball per tots els municipis i pels agents socials de la metròpolis. Hola? Hola? Hola, Montse, et sentim perfectament en aquests moments. Sí? Hola? Hola, Montse, ens Ara em sents? sentiu. Bueno, Sí, doncs, et sentim perfectament. Sí, si podem recuperar... no, crec que no, perquè se m'ha quedat desconnectat el mòbil i l'ordinador des del mòbil. Simplement estava explicant-vos que aquest informe ens aporta una mirada sobre l'evolució de les polítiques del temps. També destacava el caràcter pioner que han tingut alguns dels municipis metropolitans, com Barcelona o com Sant Boi, per exemple, en tota la reflexió i la implementació d'accions entorn als usos del temps per fomentar el benestar social. Nosaltres, plegades, reivindiquem una mirada atenta al que són les experiències locals i internacionals que han desenvolupat accions en el que és pròpiament els usos del temps. Una mirada que lliga de ple amb la nostra aposta estratègica per impulsar les polítiques del temps a la metròpolis. I també volem dir-vos que des de l'àrea de desenvolupament social i econòmic volem contribuir a fer efectiu el dret del temps de la ciutadania i revertir els indicadors que reflecteixen la mancança de temps a la societat, una mancança que molt sovint fins i tot es converteix en una pobresa de temps. I tota aquesta tasca la volem fer, com sempre, amb el territori,
per nosaltres sense territori no som res. Estem molt contents de poder complementar-nos amb la Barcelona Time Use Initiative for a Healthy Society i també amb els municipis. I per això oferim eines i instruments per fer possible les eines urbanes que ens permetin construir acords i pactes a nivell metropolità per millorar la vida de la ciutadania. També per promoure i fomentar l'intercanvi de polítiques públiques des de l'àrea de desenvolupament social i econòmic ens hem fet membres de la xarxa de governs locals i regionals del temps, una xarxa que, com coneixeu perfectament, ens permet fer intercanvi d'experiències i de bones pràctiques de temps a nivell mundial i de l'estratègia la Marta i la Núria us presentaran les principals línies de treball que estem. I per acabar només vull reiterar-vos l'agraïment pel vostre interès per estar avui a la presentació d'aquest informe, animar-vos a participar de manera activa en l'estratègia d'impulsar les polítiques del temps i recordar-vos que si ho fem, però sobretot si ens ho creiem de debò, aconseguirem que tot això contribueixi a un desenvolupament que sigui inclusiu i que generi oportunitats per a tothom. És realment el motiu pel que treballem dia a dia a la nostra àrea i ens encanta tenir-vos al nostre costat compartint aquest camí amb totes nosaltres. Moltíssimes gràcies i disculpeu les dificultats de connexió, però realment no volia faltar avui aquí perquè per nosaltres és un dia molt, molt important. Gràcies a totes i gràcies també al Guillem, que no es pot acompanyar, però és una persona absolutament implicada també amb aquesta estratègia. Gràcies. Moltes gràcies, Montserrat, per acompanyar-nos avui i per fer prioritat a la teva agenda, encara que sigui connectant-te des de l'indret aquest del Carmel de Barcelona per a poder donar-nos unes paraules de presentació d'aquest informe. Sense més, us presento la Clàudia Millán, que és la persona responsable d'aquest informe d'aprofundiment en usos del temps que s'ha fet des de l'Institut Cerdà amb contracte programa amb l'àrea metropolitana de Barcelona per aprofundir en aquells temes que són d'actualitat, que requereixen una anàlisi de tendències, d'oportunitats, de reptes i de posicionament per part del nostre Departament de Desenvolupament Social i Econòmic. Clàudia, tens la paraula. Moltes gràcies. Gràcies, Núria. A veure, us compartiré la pantalla abans de res. D'acord, hauríeu de veure-ho tots. No sé si és així. Sí, ho veiem. Veieu la presentació. Perfecte. Aleshores, gràcies a tothom per ser avui aquí. En la segona presentació de l'informe d'usos del temps de la col·lecció TROP. Es tracta d'una col·lecció que vàrem impulsar el 2018 des de l'Institut Cerdà en col·laboració amb l'àrea metropolitana i que compta amb diferents publicacions, quinzenals i mensuals, com han explicat la Montse i la Núria, impulsades en el marc de l'Observatori de Tendències de l'Economia Metropolitana que aprofundeixen sobre diferents temàtiques d'innovació al territori. Aquesta edició ja vàrem presentar un informe de lideratge femení, però si consulteu la pàgina web de l'Agència de Desenvolupament Econòmic hi trobareu també informes com el de comunitats energètiques o alimentació sostenible que hem fet en els darrers mesos. Avui ens agradaria presentar-vos l'informe d'usos del temps en el que parlem de la importància del temps com a nou valor social i en concret del dret al temps, una temàtica de la que s'ha debatut recentment a Barcelona en el marc de la Time Use Week, en el Congrés i Atur. I jo em preguntaria per què li atorguem tanta importància al temps? Doncs perquè el temps ordena i estructura la vida quotidiana i la manera de fer dels territoris, però sobretot perquè és limitat. Totes les persones disposen de 24 hores al dia, però no totes tenen les mateixes condicions materials per gaudir-lo. I en aquest sentit l'informe reflexiona sobre el dret al temps de la ciutadania i identifica els factors que influeixen en la distribució horària del temps, reflexionant al voltant de les polítiques públiques de temps i en concret de com la incorporació dels governs locals en la gestió del temps a les ciutats ha repercutit en la qualitat de vida i el benestar de les persones.
L'informe es desenvolupa en 8 apartats, incloent la bibliografia, i avui m'agradaria presentar-vos els primers 5 apartats en relació al dret al temps, el temps i la ciutadania, el temps i el treball en les organitzacions, el temps a les ciutats, i acabarem amb unes breus conclusions sobre els reptes i les oportunitats dels usos del temps. Aleshores, en el primer capítol, sobre el dret al temps, el que veiem és que en els últims anys diferents moviments ciutadans han manifestat una insatisfacció creixent i cada vegada més general davant dels usos del temps i dels ritmes que molts cops imposen les societats urbanes desenvolupades. Això ha donat lloc a que diferents veus reclamin l'emergència del conegut dret al temps i el seu reconeixement com a nou valor social a les ciutats. Per entendre aquest conflicte cal tenir present les diferents transformacions viscudes a les ciutats en els darrers anys, i en aquesta diapositiva en citem 6 concretes que m'agradaria explicar-vos molt breument. La primera sobre la desincronització laboral. Si bé el treball durant segles havia estat el gran sincronitzador de la societat i el que estructurava la resta de temps socials, al segle XXI esdevé el gran desincronitzador. Des de la crisi econòmica, de fet, el 2008 s'ha posat en qüestió l'estabilitat laboral i s'han fet comunes les jornades de treball a temps parcial i les jornades flexibles. En segon lloc, trobaríem la doble presència de les dones i la sobrecàrrega de responsabilitats en l'àmbit domèstic i familiar. Les dades sobre les condicions laborals de les dones al mercat de treball, que hem vist en moltes ocasions, evidencien trajectòries i situacions laborals inestables, però al treball laboral se li suma el treball familiar i domèstic. I en aquest sentit, de nou, les dades identifiquen una major càrrega de treball per part de les dones que continuen fent-se càrrec de les tasques de cura dels fills i de les persones amb dependència. En tercer lloc, també podríem dir que els territoris estan immersos en un temps global. Les noves tecnologies han permès anul·lar distàncies, llocs, temps i horaris i han fet créixer exponencialment les possibilitats de comunicació en temps real. En conseqüència, ens trobem en que existeix una forta pressió perquè els espais locals esdevinguin centres productius en continu 24/7, és a dir, totes les hores del dia i durant tot l'any. En quart lloc, trobem també els processos d'individualització de les persones que han generat temps més plurals i necessitats diverses. En aquest sentit, l'autonomia, la independència i l'espai personal són els nous valors de les societats contemporànies i per això ja no podem dir que existeix un únic temps social, sinó múltiples temps socials que corresponen a la pluralitat d'individus i d'institucions. En cinquè lloc, les noves pautes de mobilitat en el territori, que s'han tornat més complexes que mai i en conseqüència ens trobem amb una ampliació horària en el ritme de la ciutat on s'incrementen els desplaçaments extralaborals i augmenten els desplaçaments orbitals que connecten perifèries entre si. I, en darrer lloc, apareixen nous valors d'identitat individual on es reivindica el temps per a un mateix. Ens trobem en un moment crític pel que fa a l'equilibri entre aquest temps social i l'individual, que s'evidencia en expressions, com hem sentit, sobre la pobresa del temps, les demandes creixents de més temps per un mateix o d'un major temps per conciliar vida laboral i familiar. En conseqüència, alguns països europeus han considerat d'interès incloure en la seva agenda política propostes que facilitin un major equilibri en els seus usos del temps a la vida quotidiana i propiciar alhora més equitat social. En l'àmbit local i internacional conviuen diverses polítiques del temps que pivoten o que solen pivotar al voltant de 4 eixos: la salut, les organitzacions, la ciutadania i la ciutat. I trobaríem com dos tipus de polítiques que inclourien aquestes accions. D'una banda, les polítiques orientades a facilitar el benestar de la ciutadania, on inclouríem les polítiques familiars i de conciliació i les polítiques socials i de cura, que contribueixen a configurar un determinat règim de benestar local. I d'altra banda, trobem també les polítiques urbanes del temps, que consideren la ciutat com un espai on cal planificar i ordenar els diferents usos socials del temps.
Els municipis i les ciutats de la província de Barcelona són pioners en la reflexió i implementació de polítiques públiques d'usos del temps. De fet, ja a la dècada del 2000 van començar a aparèixer actuacions en aquest àmbit, emmirallant-se en les actuacions que es duien a terme als països europeus veïns, principalment França i Itàlia, que han estat grans referents. Si ens fixem en l'eix de la part superior de la diapositiva, a Europa, Itàlia i França són els territoris pioners en l'impuls de polítiques d'usos del temps. Als anys 80, per exemple, la sociòloga italiana Laura Balbo va parlar per primer cop en la seva obra Time to Care sobre la necessitat de tenir en compte el procés de reproducció i reivindicava el temps com a element primordial dels drets de la ciutadania. Als anys 90, tant a Itàlia com a França, es presenten diferents propostes per regular el dret al temps. A Itàlia, per exemple, es demana que es reconeguin les aportacions de les dones a la societat, una proposta de l'antic Partit Comunista que no es va aprovar, i a França, la llei Aubry es planteja la jornada de 35 hores. Al 2000, diferents iniciatives locals i europees sorgeixen també, aquí en citem les principals. La llei Turco, d'una banda, a Itàlia estableix obligacions als alcaldes de municipis de més de 30.000 habitants d'elaborar un pla territorial sobre els horaris de la ciutat i crear una oficina municipal i taules de debat amb la ciutadania. A França es crea una xarxa nacional per sensibilitzar i intercanviar coneixement d'aquestes qüestions i a Europa es crea també la xarxa de ciutats pels ús del temps per combatre les dificultats i compartir els avenços i beneficis experimentats en polítiques d'usos del temps. En l'àmbit metropolità, les iniciatives comencen una mica més tard. El 2005, la Diputació de Barcelona crea la xarxa de ciutats i pobles pels nous usos del temps, un espai de reflexió i debat entre els ajuntaments adherits entorn de les polítiques del temps i la seva incidència a l'àmbit local. El 2011 es signen els primers pactes del temps mantinguts fins a l'actualitat a Barcelona, Sant Boi i Terrassa. El 2015, 3 anys després, es desenvolupa la iniciativa per la reforma horària per assolir uns temps més humans i cívics. De fet, el Govern de Catalunya s'afegeix a la iniciativa el mateix any de creació i crea un grup de treball interdepartamental per estudiar propostes per racionalitzar els horaris. 2 anys més tard, el 2017, es crea un pacte per introduir el temps en el debat ciutadà i el 2019 neix la Barcelona Time Use Initiative, una aliança de la Generalitat, la Diputació de Barcelona, l'àrea metropolitana de Barcelona i l'Ajuntament de Barcelona per incloure el dret al temps a l'agenda social i econòmica en l'àmbit urbà i internacional. En aquest sentit, al llarg del 2020 i del 2021 s'ha impulsat la internacionalització de les polítiques del temps a través de la col·laboració entre la Barcelona Time Use Initiative i les principals institucions catalanes. En concret, la signatura d'un conveni de col·laboració entre les principals entitats comptava amb 3 objectius que s'han materialitzat en els últims anys amb diferents iniciatives. La primera, la creació d'un espai de trobada internacional per l'impuls de les polítiques del temps. En aquest sentit, el 2020 es va celebrar la primera edició de la International Time Use Week de manera virtual, amb la presència de més de 20 experts internacionals, i aquest passat mes d'octubre es va celebrar de nou la segona edició a Barcelona amb més de 200 experts al recinte modernista de Sant Pau, que va ser molt interessant i que va tenir una molt bona acollida també. El segon objectiu era el foment de la recerca en usos del temps, que es va materialitzar amb el naixement de l'Expert Lab, un grup internacional multidisciplinari d'experts en temps, que el que fa és assessorar la Barcelona Time Use Initiative i que alhora enriqueix el projecte i posiciona la recerca en l'àmbit català en aquesta temàtica. En tercer lloc, o el tercer objectiu d'aquest conveni era la revitalització de la xarxa europea de ciutats pels actes del temps i en aquest sentit s'han realitzat múltiples actes de sensibilització, com la jornada celebrada farà ara un any per l'Agència de Desenvolupament Social i Econòmic i la Barcelona Time Use Initiative, adreçada a representants electes i tècnics dels municipis de l'àrea metropolitana per compartir bones pràctiques de conciliació i parlar sobre els beneficis de les polítiques
del temps que tenen per la ciutadania. En el segon capítol, centrat en la ciutadania, comencem amb un gràfic sobre les diferències globals en l'ús del temps. Més enllà de l'edat, la renda o fins i tot el gènere, un dels factors que deixa entreveure més diferències en les demandes de temps és la nacionalitat i el context i lloc en què les persones socialitzen. En aquest sentit, les dades d'ús del temps de 33 països que publica la OCDE permeten extreure algunes conclusions sobre les diferències entre diferents regions del món. Les hores de treball, per exemple, en color grana al gràfic, a l'esquerra, veiem que tendeixen a ser més extenses al sud i a l'est d'Àsia, mentre que les jornades més curtes es troben a Europa, especialment a països com Espanya, França i Itàlia. De fet, a Espanya veiem que es treballen 176 minuts al dia de mitjana, un 44% menys que la Xina, tot i que el temps dedicat a feines no remunerades, en rosa, és superior a Espanya i, per tant, inferior a la Xina. Si ens centrem en Europa, en el requadre rosa, veiem que existeixen patrons culturals diferenciats en el temps que s'inverteix en oci. Per exemple, si França és el país on la gent passa més temps menjant, ho veiem en color rosa més clar, els casos de Grècia, Itàlia i Espanya serien similars, segurament perquè els menjars es consideren una activitat social en aquests països. Si ens centrem concretament a Espanya, és el país que destaca pel que fa al temps dedicat a l'esport, una mitja de 42 minuts al dia. No està graficat concretament en les activitats, estaria dins d'altres tipus d'oci. I Espanya també dedica una part important del temps a la televisió i la ràdio en groc i està amb amics en gris clar. El temps invertit en cura personal també és elevat si es compara amb altres països. Si ens centrem en dades en l'àmbit metropolità, les últimes dades disponibles i més micro datarien del 2012 i ens permeten estimar la distribució temporal de les activitats diàries en un dia mitjà. En el gràfic de l'esquerra veiem que les activitats quotidianes comporten un consum de temps sovint molt elevat, per exemple, més enllà de les hores de son i de menjar, que ens ocuparien gairebé un 40% del nostre temps. Treballar o el treball remunerat és una de les activitats quotidianes que té una presència més central en la distribució horària diària de la població activa. Si ens fixem en el gràfic de la dreta, podem veure que la durada mitjana de les activitats relacionades amb aquest treball remunerat a l'àrea metropolitana és de 7 hores i 29 minuts, però s'observen diferències significatives en el temps que es dedica a la feina en funció de l'edat. Per exemple, els joves de menys de 25 anys treballen entre la meitat i un quart de les hores que les persones de 25 a 44 anys, i aquesta diferència és conseqüència del fet que els joves treballen molt més a mitja jornada, per exemple. A més, si analitzem les dades a nivell més micro, la diferència d'hores treballades varia significativament en funció del nivell educatiu i augmentaria en la mesura en què el nivell d'estudis incrementa. De fet, una persona amb estudis superiors treballa de mitjana un 86% més de temps que una persona sense estudis, una dada que també és impactant. I si ens fixem en altres dades que també revela l'enquesta, veiem que la durada mitjana dedicada als estudis seria aproximadament d'unes 5 hores, resposa per un 13% dels encastats. A la llar i a la família seria de 3 hores 20, a treballs voluntaris i reunions gairebé 2 hores i a oci 2 hores també, amb el repartiment mig que veieu en aquest requadre gris. Si passem a la diapositiva següent, veiem que l'ús del temps també s'ha provat que repercuteix en la salut de les persones. Els canvis en els estils de vida de la nostra societat han generat en els últims anys un increment del sedentarisme i una reducció general de les hores de son, factors que molts estudis han associat amb diversos problemes de salut tant física com psicològica, com l'estrès, la hipertensió, la fatiga o fins i tot la depressió. Al gràfic de l'esquerra veiem que entre un 30 i un 40% de les persones assalariades
amb jornades llargues dormen 6 hores o menys al dia i en el cas de realitzar un horari nocturn, les barres de la dreta, veiem que aquest percentatge augmenta gairebé en un 50%. A més, si ens fixem en el requadre rosa de més a la dreta, els horaris atípics solen ser més comuns en el cas de les dones. El gràfic mostra que les dones de tots els grups d'edat i amb ocupacions manuals tenen un pitjor estat de salut, fan menys exercici en el temps de lleure i dormen menys hores que els homes i les persones amb ocupacions no manuals. A més, entre les dones més joves, conviure amb fills o filles s'associa amb més sedentarisme en el temps de lleure. En aquest sentit, i si aprofundim en la perspectiva de gènere, l'enquesta d'usos del temps elaborada per l'IDESCAT ajuda a visibilitzar les diferències i les desigualtats entre homes i dones i en aquesta diapositiva en destaquem algunes de les principals conclusions. A la part de l'esquerra de la diapositiva veiem la mitjana d'hores diàries dedicades a diferents activitats per part d'homes en gris i dones en lila. Les diferències més significatives les veiem a la part esquerra del rellotge. En primer lloc, els homes dediquen 1 hora més al dia al treball remunerat i les dones gairebé 2 hores més que els homes a activitats no remunerades, principalment domèstiques i de cures. El resultat és que les dones de mitjana treballen 50 minuts diaris més que els homes, una realitat que la va conceptualitzar Laura Balbo com a doble presència i de la que parlàvem a la primera diapositiva. Aquest fet s'explica si mirem altres dades en l'àmbit econòmic pel fet que, per desgràcia, el treball de mercat és encara un espai majoritàriament masculí. La taxa d'activitat masculina és a Catalunya 10 punts superior en el cas dels homes i, a més, les dones, en cas de ser contractades, acumulen unes condicions laborals pitjors. Tenen una major proporció de contractes parcials, de fet triplica la dels homes, i compten amb salaris inferiors. De fet, la bretxa salarial a Catalunya a febrer de 2021 era del 22%. Les dades també mostren en la línia del que comentàvem que encara existeix una perpetració dels rols de gènere a l'hora de repartir les tasques a la llar. Si ens fixem en el gràfic en pantalla, les dones dediquen més temps en gairebé totes les activitats relatives al treball no remunerat, dedicant, per exemple, 1 hora i quart a activitats culinàries, el doble que els homes, o gairebé 1 hora a mantenir la llar, gairebé 3 cops més que els homes. Els homes, no obstant, solen participar més en aquelles activitats més reconegudes en l'àmbit social i que no requereixen tant de sacrifici individual. Les tasques que acostumen a desenvolupar més són puntuals i relacionades amb l'oci dels infants, mentre que les dones s'encarreguen de les tasques de la cura de les persones grans amb menys reconeixement social i tasques que són continuades i que solen no poder ajornar-se. Si ens fixem en la gràfica de la dreta, a dalt de la diapositiva, en relació a l'ús del temps lliure, veiem també que els homes gaudeixen de 44 minuts diaris més de temps lliure que les dones i si ens fixem per tipus d'activitat observem diferències significatives en el temps que els homes dediquen a les activitats d'exercici físic en comparació a les dones. La Covid-19 també ha canviat els usos del temps en el nostre dia a dia. Perdoneu. I, en concret, la percepció subjectiva que tenim del pas del temps. Un estudi del Regne Unit ha quantificat en aquest sentit que més del 80% de les persones van viure distorsions en la percepció del temps durant el confinament. Però les distorsions no han estat les mateixes per tothom i si bé mentre que per la meitat de les persones els mesos de pandèmia han transcorregut més a poc, l'altra meitat els ha percebut com a més breus. Les mesures de distanciament social semblen haver sigut les principals causants d'aquesta distorsió que varien en funció de l'edat, el nivell de satisfacció personal amb la interacció social, l'estrès o la sobrecàrrega de tasques. Així, com veiem a la part vermella de la diapositiva, d'una banda, les persones que han mantingut una rutina social plaent o han tingut una càrrega de treball important
han percebut el pas del temps amb major fluïdesa i, en canvi, l'alentiment en la percepció del temps s'ha associat a una edat més avançada, un augment de l'estrès o una reducció de la càrrega de tasques o dels nivells d'interacció social. Si tornem a posar una mirada de gènere en aquestes dades, les dificultats per conciliar la vida laboral i familiar es van agreujar en el context de la Covid-19, especialment per a les dones. Aquesta, en tot cas, és una de les conclusions que s'extreuen de les respostes de l'enquesta sobre els usos del temps i el confinament, realitzada el 2020, i que ha permès actualitzar algunes de les dades del temps de l'enquesta d'usos de 2011. Si analitzem l'impacte de la pandèmia en el treball a distància, en aquesta diapositiva veiem, segons els resultats de l'enquesta, que el teletreball ha comportat noves planificacions del temps i ha atorgat més flexibilitat als horaris de la població, una percepció que s'accentua en el cas de les dones, que ho han valorat 5 punts més que els homes. No obstant, aquesta flexibilització s'ha valorat de manera diferent segons el gènere. Si mirem les dades que apareixen més a la dreta, les dones han valorat més els avantatges de poder conciliar els horaris laborals amb els horaris familiars que els homes i el fet de comptar amb una vida més sostenible. D'altra banda, els homes creuen en major mesura que les dones que el teletreball els ha permès conciliar millor els horaris amb el temps personal i gestionar millor el seu temps. Respecte al treball domèstic i familiar, els resultats de l'enquesta mostren que el volum de tasques domèstiques va incrementar durant el confinament un 40% i el de l'atenció i les cures un 26%. I si bé el repartiment entre els membres ha canviat en moltes llars, no ho ha fet envers un repartiment més igualitari. De fet, segons l'enquesta, només un 4% de les persones enquestades, 4 de cada 100, creuen que es va fer un repartiment igualitari, versus un 21% de les dones, que reconeix que va ser desigual, i un 6% d'homes. Si mirem la part de la dreta de la diapositiva, veiem que la majoria d'activitats van recaure sobre les dones, que van realitzar en un 91% dels casos les tasques de la llar, versus el 77% d'homes, o tenir cura dels fills, 31% dels casos, 10 punts més que els homes. En definitiva, un greuge que preocupa donat el temps actual i la gran sensibilització que hi ha del tema. Respecte al temps i al treball en les organitzacions, el tercer capítol de l'informe. En aquesta diapositiva el que fem és analitzar l'impacte que ha tingut el teletreball forçat per les circumstàncies de la pandèmia. En aquest sentit, diferents estudis han afirmat que la Covid-19 ha suposat una revolució tecnològica sense precedents i quantifica que hauria accelerat la digitalització 10 anys només en els 2 primers mesos de confinament. Tot i això, si ens fixem en el teletreball, estudis més recents també mostren que amb la tornada a la normalitat el teletreball s'ha reduït a gairebé la meitat. Això no obstant, i segons diferents enquestes, el 68% de les persones afirmen que voldrien conjugar teletreball i presencialitat actualment, amb un repartiment de 2 o 3 dies a la setmana. No obstant això, els impactes del teletreball en el temps són múltiples, però no sempre positius. Si comencem valorant la part positiva que se li atorga, és evident en molts espais. En primer lloc, facilita la conciliació laboral i familiar, especialment en el cas de les dones, sobre les que, com hem vist, continua recaient aquestes tasques. Estalvia també el temps i els diners del desplaçament al lloc de treball, permet flexibilitzar els horaris de feina i incrementa en molts casos el compromís amb la feina i l'eficiència dels treballadors quan es realitza de manera parcial, és a dir, diversos cops a la setmana, no tots. Si intentem identificar quin és el perfil de treballadors que prefereixen teletreballar tots els dies, veuríem que majoritàriament són dones, en un 64%, tenen una edat mitjana de gairebé 40 anys, estan casats o casades o en una relació estable, amb fills i fa almenys 4 anys que treballen a la mateixa empresa. Si intentem identificar els aspectes menys positius, també en trobem de diferents. D'una banda,
s'esborren els límits entre feina i vida laboral, es fa més difícil desconnectar de la feina per la dificultat de trobar aquests límits, té conseqüències sobre la salut, fomenta el sedentarisme o afavoreix l'aïllament social, per exemple, dificulta establir un horari de treball i mantenir una rutina. De fet, durant el confinament, una de cada 4 persones que han teletreballat reconeixen haver-ho fet més hores. En alguns casos pot suposar una pèrdua d'oportunitats dins l'empresa per manca de visibilitat. En d'altres pot suposar una barrera per la manca de mitjans. Per exemple, 4% dels encastats escolliria fer la feina de manera presencial pel cost que comporta teletreballar. I, per últim, també es fa esment a la manca d'interaccions socials que, segons els encastats, deteriora la qualitat de la relació amb els seus companys. Si ens fixem en el territori metropolità, trobem diferents mesures de conciliació i gestió del temps que les empreses i les organitzacions han impulsat arran de la Covid-19 o que ja impulsaven abans, en molts casos, per millorar la conciliació laboral. En l'informe citem 6 mesures i una bona pràctica d'administracions o organitzacions a l'àrea metropolitana per cadascun d'aquests eixos. D'una banda, o en primer lloc, trobem mesures que aposten per una distribució més flexible del temps de treball, com la Fundació Joia, per exemple, que ha optat per establir horaris adaptats als treballadors amb una borsa d'hores per atenció i cura dels infants i de la gent gran. En segon lloc, altres mesures fomenten la flexibilitat en l'espai de treball, en molts casos anteriors a la pandèmia. En tercer lloc, l'adaptació de la dedicació laboral als diferents moments de la vida professional, com la maternitat o la jubilació. En quart lloc, el suport professional per al desenvolupament professional, però també personal dels treballadors. En cinquè lloc, el foment de serveis o prestacions indirectes per compatibilitzar el temps laboral i personal. En aquest sentit, l'Ajuntament de Barcelona, mitjançant el programa Concilia, ha posat en funcionament 6 espais de cangur municipals per famílies monoparentals amb pocs recursos. I, en darrer lloc, el reconeixement i la visibilització de les iniciatives en l'àmbit de la gestió del temps per tal de que es difonguin experiències en aquest sentit. Respecte als usos del temps i les ciutats, al darrer capítol d'aquest informe, l'urbanisme i la temporalitat estan íntimament relacionats i si bé la ciutat ha d'adaptar-se als diferents ritmes i necessitats dels seus habitants, la construcció territorial de les ciutats també hauria de fer-ho. En les últimes dècades, les ciutats han estat tradicionalment modelades per una planificació urbana dictada en molts casos per la infraestructura, el vehicle privat i la monofuncionalitat, i, en conseqüència, la qualitat de vida dels ciutadans ha empitjorat en un context en el que el temps destinat als desplaçaments és elevat i l'estrès sovint és una de les conseqüències d'això. Si intentem identificar els principals reptes del model urbà contemporani, identifiquem almenys 3 causes que indiquem en aquest informe. La primera és que l'urbanisme tradicional no és neutre. Vivim en ciutats dissenyades i planificades des d'una òptica basada en les necessitats de l'home. En molts casos aquest home és un home adult, occidental, treballador, sa i en general motoritzat, oblidant la presència d'altres perfils també presents a les ciutats, com les dones, els nens o les persones en edat avançada. En segon lloc, l'ordenació urbanística sovint crea barreres que dificulten l'accessibilitat i la sensació de seguretat de les zones. A més, la planificació de la mobilitat ha girat al voltant dels desplaçaments entre el lloc de treball i residència i ha obviat altres lligats a la vida quotidiana, com les del treball domèstic o social, per exemple. I, en tercer lloc, a més, en molts casos s'han generat ciutats amb teixits monofuncionals desconnectats entre si que demanen l'ús del cotxe com a modalitat principal de transport. Això ha comportat la creació de zones amb usos excessivament especialitzats, barris on es dorm i barris on es treballa, per exemple, cosa que ha dificultat que la població ho tingui tot dins d'una àrea de proximitat i pugui decidir en què invertir el seu temps. En aquest sentit, les característiques de l'entorn urbà influeixen en el temps de desplaçament, un temps que, en la majoria dels casos, depèn de les característiques de la ciutat i en concret de 3 factors.
la grandària o la superfície de la ciutat, la densitat urbana i la seva trama o tipologia d'espai públic. Respecte a la grandària de les ciutats, diferents estudis mostren que la grandària és proporcional al temps invertit en recorreguts. Així, per exemple, a ciutats europees de menys de 30.000 hectàrees, la mitjana de desplaçament és de 22 minuts, mentre que les de més de 90.000 hectàrees s'arriba als 30 minuts. En segon lloc, la densitat també repercuteix en el mitjà de transport emprat per desplaçar-se i, per tant, en el temps de desplaçament. Per què? Doncs, en primer lloc, perquè la densitat implica multifuncionalitat i proximitat dels equipaments i dels serveis i, per tant, la possibilitat de desplaçar-se a peu. I, en segon lloc, perquè el servei de transport públic requereix d'uns llindars mínims d'usuaris potencials perquè siguin rendibles en relació al cost de les tarifes. Per tant, a les ciutats amb densitats mitjanes o altes, el cost temporal i econòmic de desplaçaments és menor. En darrer lloc, l'estructura urbana, que permet que convisquin diferents velocitats, com la dels vianants o del transport privat, és la trama urbana compacta, perquè et permet estalviar temps i s'hi poden dur a terme activitats de proximitat. Així, a les ciutats on només es circula amb transport privat, per exemple, el temps de recorregut sol ser molt més elevat. I en aquest sentit, Barcelona és un paradigma de ciutat compacta que expliquem en el requadre gris a la dreta. El seu desenvolupament li ha permès tenir una compatibilitat d'usos i la seva inscripció en l'àrea metropolitana ha permès encaixar zones residencials i econòmiques més enllà dels seus límits municipals. I aquesta compacitat es veu reflectida en el seu repartiment modal, en el gràfic que veiem en pantalla, on es veu que un 74% dels desplaçaments es fan a peu, en bicicleta o en transport públic. En aquest sentit, i parlant de ciutats compactes, ja fa uns anys que es va obrir un debat mundial a propòsit de la ciutat dels 15 minuts, una proposta que posa la temporalitat al centre de la planificació urbana i en la que la proximitat és clau per millorar la qualitat de vida i limitar l'impacte ambiental de la vida a la ciutat. Es parla de ciutat dels 15 minuts pel temps màxim de trajecte que hauria de permetre a un resident donar resposta a les seves necessitats essencials, com són l'habitatge, la feina, l'atenció sanitària o l'accés a la cultura i a l'esport, per exemple. I la ciutat dels 15 minuts compta amb 3 característiques principals. La primera, la cronotopia, que consisteix en comptar amb diferents usos segons l'hora, el dia de la setmana o l'època de l'any, adaptant així aparcaments, mercats o patis d'escola quan no se'n fa ús. La modificació dels usos d'espais buits permet així disposar d'espais més propers i no iniciar obres de projectes urbans definitives en llocs propers de la ciutat. En segon lloc, el cronourbanisme, que proposa vincular l'entorn construït amb els fluxos i els horaris de la ciutadania, passant així d'una mobilitat obligada en una ciutat fragmentada a una mobilitat escollida, és a dir, en una ciutat policèntrica i multiservei. En tercer lloc, trobem la topofília, que integra diferents elements perquè contribueixin a l'afecció de la ciutadania al lloc, ajudant així als habitants que no necessitin fer tants viatges, d'escapar de l'exterior i contribuint a crear vincles amb el barri. L'afecció es treballa en aquest sentit, considerant la bellesa dels espais, la seva sostenibilitat, garantint l'accés a zones naturals properes o la creació de xarxes d'actors o iniciatives que donin vida al lloc. L'informe també recull un apartat... Si et sembla, Clàudia, perdona, podem fer una síntesi dels reptes i oportunitats i adelantar els casos que trobaran a l'informe. En el xat hem deixat per a totes les persones que encara no us havíeu descarregat l'informe complet, perquè pugueu explorar els diferents casos pràctics que hem identificat i aprofundir també en la presentació que ens està fent la Clàudia. Si et sembla, fem una síntesi dels reptes i oportunitats. Perfecte, sí. I acabem, si us sembla, jo no pretenia presentar els casos, sinó acabar amb un exemple de l'IATUR i d'algunes dades que es van donar al Congrés, si us sembla. Aleshores, en aquest apartat
l'informe també recull els diferents reptes i oportunitats que suposen l'ús del temps a les ciutats i que hem anat observant en molts casos al llarg de l'informe. El primer fa relació al clar biaix que existeix encara en termes de gènere en la distribució diària del temps. Àmbits vitals de la societat, com són les cures o el treball domèstic, segueixen distribuint-se de manera desigualitària, com hem vist, i recauen majoritàriament sobre les dones, unes activitats que a dia d'avui encara no són reconegudes. En segon lloc, identifiquem les conseqüències del teletreball, perquè si bé té avantatges en termes de temps inqüestionables, com hem vist, la desaparició dels límits entre vida professional i privada s'ha demostrat que impacten en la salut mental de les persones. En tercer lloc, i més enllà del teletreball, les llargues jornades de treball i les feines a temps parcial i ocasionals s'associen també sovint a problemes de salut, com hem vist, com els trastorns cardiovasculars, la hipertensió, l'estrès o la depressió. I els usos del temps pel que fa a l'esfera domèstica i familiar també s'han associat amb aquests efectes negatius, especialment en el cas de les dones. En quart lloc, l'ús i la distribució del temps diari, fem referència a l'ús i la distribució del temps diari i com aquests estan condicionats per la posició de cada individu en la societat. La distribució equitativa és un repte que cal treballar mitjançant polítiques de temps, en un context en el que els individus tenen diferents ritmes socials i personals. La ciutat hauria de saber adaptar l'ús dels espais segons aquests horaris. I, finalment, la necessitat de tirar endavant propostes que millorin la gestió del temps cap a horaris més saludables i respectuosos amb els ritmes circadians dels ciutadans. La recuperació de les 2 hores de desfasament respecte a la resta del món i l'impuls d'una nova cultura del temps més flexible són algunes de les propostes que ja s'han posat sobre la taula en aquest sentit. Respecte a les oportunitats que identifiquem a l'informe, la primera relativa als avanços aconseguits arrel de la pandèmia. El confinament ha possibilitat l'adaptació de mesures de teletreball i digitalització que han facilitat la conciliació laboral i familiar, a la vegada que han suposat un estalvi de temps per a les persones. En aquest context, creiem que cal aprofitar el moment actual per seguir impulsant aquest tipus de mesures i assentar-les sobre unes bases més sòlides. En segon lloc, creiem que el rol estratègic que ja juguen els governs locals en el lideratge de polítiques públiques d'usos del temps és clau. La gestió del temps quotidià i l'impuls de polítiques del temps que considerin la proximitat i responguin als nous reptes emergents seran claus per millorar la qualitat del mateix. En tercer lloc, existeixen ja diferents xarxes que treballen en la gestió del temps, l'organització horària o els temps de treball familiar, personal i social, i la formació de noves xarxes o l'explotació d'aquestes xarxes integrades per entitats i institucions de la ciutat obre l'oportunitat d'impulsar polítiques de col·laboració pública-pública o público-privada. D'altra banda, la promoció de polítiques que permetin compaginar vida laboral i familiar també són cada cop més freqüents, especialment arrel de la pandèmia, i és fonamental continuar incrementant els recursos públics per la cura de persones dependents i apostar per l'impuls de mesures que millorin la compaginació de vida laboral i familiar. I, en darrer lloc, creiem que és fonamental repensar els espais físics, com dèiem en l'últim capítol, d'acord amb una societat cada vegada més heterogènia que preveguin una diversitat d'espais que responguin a la complexitat social existent per tal d'aconseguir uns temps i unes ciutats més equilibrats, saludables i sostenibles. Com comentava la Núria, simplement informar-vos que l'informe també inclou 6 casos pràctics en els quals es mostra com diferents administracions municipals, autonòmiques i estatals gestionen els usos del temps al seu territori. Trobem el cas de Barcelona, del País Basc, l'Oficina del Temps a Rennes, a França, el projecte Bremen 2030 a Alemanya, el programa del temps a Bolzano i Torino a Itàlia, i com Finlàndia com a país utilitza les enquestes d'usos del temps per millorar les seves polítiques públiques. I si us sembla, per acabar la presentació, m'agradaria fer esment de 2 projectes presentats en el marc de la Barcelona Time Use Week i de l'IA Tour fa 2 setmanes sobre la importància de l'ús de dades i de la realització d'enquestes
per millorar les Què polítiques et sembla, públiques. Clàudia, com que anem molt justos de temps, podem enviar la informació a totes aquelles persones que ens ho sol·licitin i donem pas a la presentació de l'estratègia. Ho dic perquè havíem previst una... D'acord? Perfecte, cap problema. Sí? Molt bé. Molt bé, doncs gràcies a tots. Moltíssimes gràcies, Clàudia Millán, que ha estat la consultora que ha treballat també amb la coordinació amb l'àrea metropolitana en aquest informe d'aprofundiment número 28, que ha analitzat les tendències, els reptes i oportunitats en usos i el posicionament de l'àrea metropolitana i l'aplicabilitat d'una estratègia a la metròpolis en usos del temps. Moltíssimes gràcies, Clàudia. Us hem enviat l'enllaç per a totes aquelles persones que encara no us havíeu pogut descarregar el document perquè pugueu aprofundir i, com ho deia, com ha hagut detallar la Clàudia, qualsevol altra informació que necessiteu o que necessiteu ampliar, us la podem enviar. Si us sembla, donem pas a la presentació de l'estratègia que durà l'àrea metropolitana i al final, tot i que anem molt justos de temps, obrirem un torn per si hi ha algun dubte o alguna qüestió que puguem resoldre in situ o que us vingui de gust que planifiquem per una altra sessió. M'acompanya la Marta Junquer, que és la cocoordinadora de la Iniciativa per l'Ús del Temps de Barcelona per una Societat Saludable. La Marta Junquer, que junt amb l'Ariadna Güell han recollit des del 2019, quan es va constituir la iniciativa, el llegat de la reforma horària i han ampliat la visió i la incidència en les polítiques del temps a nivell global, a nivell internacional, com abans explicava la Clàudia, i que han fet possible també una cosa que passa sovint o poc sovint en política, que és aconseguir una estratègia, una aliança compartida amb diferents institucions en diferents nivells per posar en el centre de les polítiques públiques el dret, fer efectiu l'objectiu, que era fer efectiu el dret del temps a la ciutadania. No han passat poques coses, són moltes, però com que hem de presentar l'estratègia de l'àrea, deixeu-me molt ràpid, després li donaré la paraula a la Marta Junquer, però deixeu-me molt ràpid que us presenti què és el que vindrà a fer l'àrea metropolitana després d'aquesta mirada i aquest coneixement o aquest anàlisi compartit que portem fet des de, sobretot abans la vicepresidenta ho deia, sobretot des del 2020 i per tant només fa un any. La nostra és una proposta inicial, una proposta que compartim amb vosaltres, que vam començar el 2020, com abans recordava la Clàudia, signant aquest conveni, aquesta aliança amb la Iniciativa per l'Ús del Temps de Barcelona per una Societat Saludable, una aliança que ens ha permès fer transferència de bones pràctiques, organitzar internament jornades que servissin per explorar les polítiques del temps i els objectius i beneficis per a la ciutadania, participar al grup motor de coordinació de la Time Use Week i en l'organització, i que unes activitats que hem tornat a portar a terme aquest 2021, incorporant-nos a més a la xarxa de governs locals i regionals per les polítiques del temps, com mencionava la vicepresidenta, i fent efectiu una ampliació d'aquest objectiu que tenia en marc de posicionar les polítiques del temps a l'àrea metropolitana i globalment, fent efectiu l'impuls del dret al temps a la ciutadania, assumint la voluntat política de treballar i adherint-nos a la Declaració de Barcelona per les polítiques del temps. Quina és l'estratègia que us presentem com a inicial i com a línies generals per a treballar fins al 2023? Seguir impulsant les polítiques del temps a la metròpolis de Barcelona i connectar-la amb les xarxes i compromisos globals pel dret al temps, incorporant aquí la visió metropolitana. La nostra estratègia llavors passa per tots els plans interns com el Pla d'Igualtat, el Pla de Reactivació Econòmica, sent revisats, incorporant els indicadors de temps que ens permetin adequar l'estratègia, assegurar finançament de les mesures de temps per a aquells municipis que volen tirar endavant xarxes amb empreses, que volen tirar endavant plans, que volen tirar endavant pactes del temps, que volen tirar endavant altres mecanismes o altres accions de socialització del dret al temps, per exemple, amb la ciutadania. Això via la línia d'igualtat dintre del Pla de Foment de la Cohesió Social, que molts ja coneixeu. Seguir reflexionant sobre les tendències. Aquest informe presentat és una mostra
buscar quina és l'aplicabilitat cap a l'AMB i quin és el posicionament que podem tenir en aquesta matèria, i quan ens sigui possible proporcionar dades metropolitanes d'ús del temps. Sabeu que cada 10 anys es fa l'enquesta d'ús del temps, està previst que en els propers anys també la Generalitat comenci la nova enquesta, que tocaria ja fer-la, que ja tocava en el marc del confinament i no es va poder realitzar degut a la pandèmia del Covid, doncs també tractar de col·laborar o d'assegurar que l'estrat metropolità estigui representat en els diferents instruments de coneixement de temps i de ciutadania. Per altra banda, promoure la inclusió de bones pràctiques, que és el que hem vingut fent, d'ús del temps a escala global. La Iniciativa per l'Ús del Temps de Barcelona per una Societat Saludable té una pàgina web que us estic obrint en aquest moment, en la que té recollides més de 100 bones pràctiques a nivell local i internacional, i que les bones pràctiques es poden recollir per diferents temàtiques i per diferents impactes que hagin tingut. En aquest sentit, el que fem és procurar que també les iniciatives locals a l'àrea metropolitana estiguin incorporades en aquesta base de dades, fomentar l'intercanvi de bones pràctiques i de mesures de temps entre municipis. Hem vingut desenvolupant jornades i seguirem fent-ho per fer possible l'intercanvi d'experiències. També ara amb la nova, la veieu, també ara amb la nova web fem possible que tot aquest coneixement estigui a l'abast dels tècnics i dels diferents agents socials de la metròpolis que el puguin fer servir. I, per altra banda, donar suport i assessorament als municipis amb la implementació d'aquestes iniciatives, pactes o polítiques de temps, i posar en marxa el grup impulsor i la taula de municipis pel pacte del temps i promoure la incorporació de les ciutats metropolitanes a la xarxa de municipis pel temps i a la Local and Regional Governments Time Network, i a les conclusions que es derivin de la Declaració de Barcelona per les polítiques del temps. Us he presentat els enunciats de l'estratègia de manera molt breu i molt concisa, perquè és una proposta inicial i perquè tampoc teníem molt de temps, però si em deixeu, li dono la paraula a la Marta Junquer, que és, com us he dit, la coordinadora de la Iniciativa per l'Ús del Temps a Barcelona per una Societat Saludable, i amb qui l'AMB té el conveni per a poder impulsar les polítiques del temps a la metròpolis i a la ciutat global. Marta. Doncs moltes gràcies, Núria, i moltes gràcies a tothom que ens acompanyeu avui. Veig que hi ha molta gent de municipis, de consells comarcals, així que crec que aquesta part que tant la Clàudia ens explicava de dades, que demostren aquest cercle virtuós. Quan nosaltres parlem del temps, parlem d'un cercle virtuós que el que fa és més temps ens porta més salut ens porta més productivitat també pel teixit empresarial i per les nostres organitzacions i empreses, i això té dos efectes molt clars, no? Més corresponsabilitat individual, familiar i també ciutadana. Si volem que la gent tingui temps per participar en els processos ciutadans i siguem millors ciutadans, és important que tinguem temps disponible per fer-ho, i també més sostenibilitat. Sí, ens explicaven com el teletreball també ens ajuda en aquesta sinergia. I és molt important. Les dades ens demostren que a dia d'avui no tenim uns horaris saludables i que, a més, aquesta pobresa de temps de la que parlaven la Núria, la Montserrat Ballarín i la Clàudia, té un rostre de dona i té un rostre de persona de classe amb menys recursos. Per tant, importantíssim, si volem una societat més igualitària, que posem aquest dret al temps, que el visibilitzem. I per fer-ho, com deia la Núria, estem treballant amb dos grans eixos. L'eix local, i la Núria ja us ha explicat perfectament quina estratègia s'impulsarà des de l'àrea metropolitana per poder assolir que els municipis tinguin més polítiques del temps i puguem impulsar aquestes polítiques del temps, perquè el rol dels municipis és clau, ha estat clau ja des dels anys 90 i ho continua sent, perquè és l'administració més propera al ciutadà i el temps és una cosa que té un aspecte molt de proximitat.
però no és suficient a l'àmbit metropolità i per això vam teixir aquesta estratègia també més internacional, més de connectar-nos. I aquí, per acabar, a mi m'agradaria explicar-vos tres coses, tres conceptes que m'agradaria que sortiguéssim de la sessió d'avui de saber perquè és interessant també connectar aquest aspecte amb una perspectiva internacional. En primer lloc, dir-vos que cada any organitzem la Time Use Week. Potser us sona com a setmana dels horaris anteriorment, però ara l'hem anomenat Time Use Week perquè també és un lloc on internacionalment compartim experiències i progressos que s'han fet amb les polítiques del temps en els últims anys. Per tant, aquest és el primer projecte que us volia parlar, la Time Use Week. Aquest any ja ha passat, però l'any que ve la tornarem a fer a l'octubre i sempre tots els actes, tot i que hi hagi públic internacional i català, tots estan disponibles en català. Hi ha traducció simultània, per tant, si us interessa participar-hi, esteu oberts a fer-ho. En segon lloc, importantíssim també, hem dit la línia de connectar-nos. No som els únics els municipis catalans ni metropolitans, som els únics que estem fent polítiques del temps, sinó que hi ha molts altres municipis a nivell europeu i a nivell mundial. Per tant, el que hem fet és dinamitzar de nou aquesta xarxa de governs locals i regionals pel temps. Aquesta xarxa serà l'eina per compartir aquestes bones pràctiques i per fer un projecte molt clau. Agenda local i regional per les polítiques del temps. Ens comprometem que en 2 anys tindrem una agenda que aquells municipis que vulgueu implementar polítiques públiques pugueu veure quines són les recomanacions. Escolta, quan vull fer algunes polítiques de cura, de mobilitat, de ciutat de 15 minuts, de serveis públics, tenint en compte el temps, quines són les recomanacions que han fet altres ciutats. I això us intentarem donar un producte que sigui fàcil, digerible, però també implementable. I per últim, l'últim projecte del que us volia parlar, la Declaració de Barcelona, n'ha parlat la Montserrat Ballarín, n'ha parlat la Núria Galant. Aquesta declaració és una declaració pionera. Pionera amb 3 aspectes fonamentals. Pionera perquè és mundial, no només la firmem 15 entitats catalanes, sinó la firmen gairebé 100 entitats de tot el món. Pionera perquè posa el dret al temps com un dret de ciutadania i diu que tothom hi treballarem conjuntament. I pionera perquè ja la firmen un conjunt de stakeholders molt diferents, recerca, institucions públiques i societat civil i teixit empresarial. És una aliança multi-stakeholder que treballa en aquest sentit. I això és molt important perquè el dret al temps és com un puzzle. Si les empreses no tenen bons horaris, si les organitzacions no tenen bons horaris, no està bon connectat amb un servei de mobilitat bo i no tenim la població sensibilitzada, no aconseguirem el dret al temps. Per tant, és important treballar amb aquesta visió quadrangular. I aquesta declaració pionera, com us deia, la vam firmar el dia 29 d'octubre aquí a Barcelona, està oberta i hem establert 10 compromisos que ens comprometem a començar a treballar del 22 al 23. En aquests compromisos hi ha aquesta agenda urbana i local que us explicava, l'urbana i regional per polítiques del temps. També hi ha com ens coordinarem millor en termes de recerca. Això és important, veig que avui hi ha també diversos instituts de recerca catalans, per tant, importantíssim també que l'ecosistema català que esteu estudiant el tema del temps estigui connectat amb l'ecosistema global i anem més coordinats i coordinades. I 2 aspectes fonamentals més. Posarem el tema del dret al temps a l'agenda laboral i econòmica europea. Catalunya pot fer certes coses, l'àrea metropolitana també, els municipis també, però moltes competències laborals venen a nivell estatal i a nivell europeu. Per tant, hem de treballar amb aquests actes també, amb aquests àmbits, perquè s'incorpori el dret al temps. I per últim, i no menys, un tema que potser us sona més perquè l'hem viscut molt recentment, volem treballar per acabar els horaris d'hivern d'estiu, aquest canvi d'hora artificial que tenim cada 6 mesos i que ens afecta també a la nostra salut i, per tant, és un dels compromisos que tenim a la declaració i que treballem amb la societat civil per fer-ho possible.
Ho deixo aquí, només d'anunciar-vos que hi ha una pàgina web on podeu trobar tota la informació sobre la declaració, us la compartiré ara en el xat, i per acabar, tornar a agrair la feina de l'equip del Guillem Espriu, de la Núria Galant, per fer possible actes com avui i per fer del dret al temps un dret de ciutadania. Gràcies. Moltes gràcies, Marta. Doncs ara sí, que no ho hem fet abans, obriríem un torn de paraules, si és que n'hi ha. Us animo a fer algun comentari sobre la proposta inicial de l'estratègia, sobre l'informe presentat, o bé si teniu alguna consulta o alguna ampliació que puguem respondre ara. Doncs si ningú s'anima i no hi ha cap comentari al respecte, no veig que hi hagin mans aixecades ni veig que algú estigui mostrant. Esperem que hagi estat del vostre interès aquest informe presentat. Esperem que compartiu i vulgueu participar en l'estratègia d'impuls de les polítiques del temps que us hem presentat. Hi haurà 2 de les accions presentades que no hem estrenat encara i que es duran a terme durant el proper any, que serà l'assessorament personalitzat a municipis i l'impuls de la taula de municipis per un pacte del temps de l'àrea metropolitana, en la que ens sentireu, en la que us anirem al darrere perquè hi participeu activament. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra puntualitat i per al vostre interès en aquest informe i, com sempre, quedem a la vostra disponibilitat per a treballar sobre aquests reptes al voltant del temps des de l'àrea de desenvolupament social i econòmic. Gràcies a l'Institut Cerdà i gràcies a la Iniciativa per Barcelona per una societat saludable per a fer possible també aquest valor afegit a través de portar dades, d'anar al coneixement, per poder reflexionar i per poder orientar la nostra estratègia i per l'aliança compartida que tenim d'empènyer de la mà i també al costat dels municipis i dels agents socials de la metròpolis les polítiques urbanes de temps. I gràcies a tots i a totes per assistir. Moltes gràcies. Adéu. Adéu a tothom. Adéu-siau. Adéu, gràcies. Adéu, bon dia. Adéu, gràcies. Adéu, gràcies, bon dia. Moltes gràcies, adéu. Adéu.